Al nostre regne va haver una gran tormenta. Va ploure tant que mig regne va estar inundat. Va ser un moment molt difícil per a tots els habitants, i amb el rebombori i les emocions a flor de pell, va desaparèixer la reina de la il·lusió per les falles i no aconseguís trobar-la per cap lloc. Sense ella, el bosc està perdut. Sense il·lusió no som res. Oi! Ai, que em call! El bosc està tan apagat que ja ni les acrobàcies deixen bé. Cupida, què fas per ací? Creia que estaves buscant a la reina de la il·lusió per les falles. No, ma! El meu nom favorit. T'estava buscant a tu. Et necessites per trobar-la. Necessite la teva alegria. Sols tan amor que li tinc a les falles no és suficient. Ai, sí, clar. Jo i la meva alegria sempre aportem. Ma mare diu que amb alegria, fins el camí més llarg, es recorre amb un somriure. Espera, i superimportant, es nota que vinc a purpurina? Vull brillar fins i quan el bosc esté en foscor. Tu i la purpurina, es pot saber on treus tanta? El dijous, en el mercat dels Ells Màgics, hi ha una bruixa que me la deixa a meitat del preu si li conto un acudit. Doncs segur que t'eixirà pagar-li el doble. Boga, que es fa tard i necessitem trobar els demés guardians. Sense ells, el bosc continuarà en penombra. Què? Vos assustat? Pues això només és la punteta de l'iceberg del Butalent. Soc Butoni i em dedique professionalment des de fa uns anys a assustar a la... Ah! Quin susto! Serà precís? Quasi feu que em dóna un infart. Ai, Butoni, tu sempre intentar assustar a la gent i tu eres el primer que votes en qualsevol cosa. No et canses d'intentar assustar a la gent tot el dia? Amb una presència tan molesta com la teua, en aquest joc no em queda una altra. Assustar és l'únic que m'entretén. Prou de tonteries. El bosc està en perill i en necessitem, Butoni. Per molt que tinguem amor i alegria, sense la por no hi ha equilibri. Unís-te a nosaltres. Una aliança amb vosaltres? Bé, però només si tinc garantit un entrepà de botifarres en oli. M'encanta! Ai, Butoni, no tens por de que et passi com a Sant Bonereta? Tu sempre pensant en menjar. Però bé, si això és el que tenim que fer per moure, d'acord. Conec un puesto en el mercat on fan unes botifarres boníssimes. Bé, doncs conteu amb mi. Ah! Quin susto! Què és este soroll? No conteu amb mi, jo abandono el barco, La veritat és que no l'havia escoltat mai. I ella no esperava ningú. ¿Qué pasa, mi gente? ¿Cómo andan esos pibes? Yo soy el dragón de Ira. Mi mamá me puso el nombre en honor a Maradona, ¿viste? Lo que veo es que ustedes traen amor, risas y miedo, pero sin esperanza todo se va a la basura. Como un día sin empanada argentina, ¿me seguís? Tengo la clave para revivir la ilusión de las fallas. Y esa clave es la ayuda de un pibe que conozco, el River. Este tío es conocido en todo el bosque. ¿No ves que la esperanza es lo último que se pierde? És veritat, jo el conec. El nostre xiquet és Básquet, estoy más perdido que perro en cancha de bocha. Jo sí sé el perquè de les pilotes de bàsquet. Clar, tot cobra sentit. L'esperança sense força no significa res. I jo conec a la persona indicada. Són necessàries qualitats que conformen la personalitat de la nostra representant. Eres xiqueta estimada, la guia i el seny que busquem. Eres la peça que ens falta en aquest conjunt tan divers. Perquè amb tan sols una mirada, amb tan sols un somriure sincer, fas que l'ànima esclate, emocions per tot arreu. Pel treball en equip, esforç, confiança en un mateix, valors fonamentals als entrenaments, per convertir febleses en fortaleses,
i guanyar la partida al més valent. Perquè vius amb alegria tot allò que emprens i fas que xiquetes i xiquets gaudisquen amb tu de la vida, jugant, cantant i rient. Perquè fins avui ha sigut el teu any. Vas ser proclamada Amàlia Vidal Pardo supercapitana de la Falla de la Plaça. Fallera Major Infantil de les Falles 2024, Amàlia Vidal Pardo. El poder del bosc està en totes les seues arrels, xicotetes però amb capacitat de créixer profundes per sostindre-ho tot, com és la força que arrel a arrel aporta la nostra cort infantil. Ausiàs Guerola. Ara que ja estem tots, puc sentir que alguna cosa està passant. El bosc està canviant. El vent està portant una nova energia. Pot ser l'ànima que ens falta, però el camí no serà fàcil. Les emocions estem disperses. Estic segura que si seguim junts endavant, la il·lusió tornarà com una gran festa, la festa de les falles. Pot ser la reina de la il·lusió està amagada, però junts la farem eixir de la foscor. Jo havia pensat que la reina, que és una d'aquestes persones que amb només una paraula o fet fa que tothom es sentisca inclòs, ha d'acudir amb el toc de l'alegria i del ball. Ara que parles d'ella, se m'acaba d'ocórrer una idea per a que torne. Ballar. Sí, la reina sempre ha gaudit del ball. Sempre li ha agradat veure el seu regne content i ballant, deixar aflorar les emocions. Necessitem estimar, riure i fins i tot plorar. Junts ho aconseguirem. Doncs conec a les millors ballarines de tot el regne, les princeses èlfiques de Micael i Isabel. Ara ja que tienes interiors, ballem! Estem molt contentes de que torne al bosc la marxa, el trobat el que anàvem buscant i per fi ja tenim de presentar molt contentes de que torne al bosc la marxa, el trobat el que anàvem buscant i per fi ja tenim de presentar. Ella ha arribat i ens fa somiar amb il·lusió. Volem ballar, no tenim por. Al nostre cor, torna la llum, torna la cor. Les falles són nostra passió, un sentiment, colors i foc. Cada moment, viscut tots junts, crea records i tots els anys són millors. Ja arriben, ja arriben, ja arriben, ja arriben, les falles ja arriben, tenim de presentar. Ja arriben, ja arriben, ja arriben, les falles ja arriben. Aquí estem, una i nou, no tenim por, no records, diversió.
Hem ballat i per què no ha aparegut la reina de la il·lusió per les falles? On estàs, reina? Per favor, et necessitem. Espereu, no esteu tots. Falte jo. Soc la nostra veu interior, la veu que tots tenim. Aquella veu que ens empenta a fer del nostre un món millor, més divertit, molt més intens i ple. Soc la veu que us diu que allò de ser feliços individualment està molt bé. Allò d'estimar-se a un mateix és meravellós. Però què seria de nosaltres si no ho fèrem amb el grup? Si no ens estimarem i compartirem? És aquest món el que les xiquetes i els xiquets es mereixen. Un món més inclusiu, solidari i amorós. Més alegre, més vibrant, com la nostra fallera major infantil d'enguany. La que esperem que aparega amb l'alegria que té i que contagia a tot aquell que està al seu voltant. Sempre porta un somriure d'orella a orella i la seva energia sembla inesgotable. Amb un cor que il·lusiona, un motor que impulsa la participació i una ànima que fa traure el millor de cadascú. Balladora incansable, teatrera, tirititera, capaç d'omplir qualsevol racó amb la seva energia i gràcia. Amb l'espurna única que només tenen les persones especials. No hi ha dubte que és l'ànima de la comissió infantil. Avui, amb el cor ple d'orgull i alegria, ens complau anunciar que tenim el goig de presentar la nostra fallera major infantil, la xiqueta que simbolitza l'esperit viu de la nostra falla. De somriure radiant, ànima tendra, somniadora, font d'alegria i cant de la falla que t'adora. Captivada per la festa de les terres valencianes, per l'aroma de la pólvora, la música, foc i flames. Ja des de ben menuda desitjaves amb molta intensitat que el teu somni es fera realitat i poder ser algun dia la noble musa dels infants. I enmig de la foscor hi ha un cor bategant, a punt d'esclatar d'emoció. És la il·lusió per ser nomenada Inés Casabant Tordera, fallera major infantil de la falla de la plaça. Fallera major infantil de la falla plaça País Valencià, Inés Casabant Tordera. Amigues d'Inés li pugen la banda amb molta estima. Amàlia Vidal Pardo imposarà la banda que l'acredita com a fallera major infantil d'enguany a Inés Casabant Tordera.
La Fallera Major Infantil d'enguany, xiqueta Inés Casabant Tordera, imposa la caramba de la Cor d'Honor Amàlia Vidal Pardo. El president infantil es fa entrega d'un ram de flor a les dues falleres. La Fallera Major Infantil tornarà al seu lloc per a donar pas als mantenidors. La Fallera Major Infantil de 2024, Amàlia Vidal Pardo, imposarà un corbatí a l'estandard en record del seu regnat. Es faran el Parlament els mantenidors per a la Fallera Major Infantil i el president. Benvinguts, amics, familiars, fallers i, per descomptat, la nostra estimada Fallera Major Infantil, que avui ens acomiada i posa fi a la seva aventura. Avui tinc l'honor de ser la mantenidora d'aquest moment tan especial. I per començar vull dir unes paraules sobre tu, Amàlia. Des del primer moment que et van donar la notícia de que series la representant de la nostra falla, has gaudit al màxim de cada acte, cada festa i tot el que vinguera. El seu amor per les falles és contagiós. Es nota en cada somriure i en cada història que contes sobre aquesta festa que tant t'agrada. Sé que no volies que aplegara aquest moment, que a cada classe que tenim no feies més que comptar els dies que et quedaven com a fallera major. Però, Amàlia, has d'estar molt contenta, perquè has estat una representant excepcional de la nostra comissió i has exprimit al màxim l'experiència. T'assegure que aquest record i aquest any van estar amb tu per a sempre.
Bueno, Luca, ara et toca a tu. Quan em va proposar que fora jo qui dedicara unes paraules, no vaig dubtar ni un moment. I em va vindre al cap que fa 12 anys jo estava... Fa 12 anys jo estava on estàs tu ara i em van donar la millor notícia del món. Anava a tindre un xermanet i sense saber-ho es convertiria en la persona més important per a mi i en el meu company de vida. Vas arribar a les nostres vides per revolucionar-ho tot. Eres d'aquestes persones que es fan estimar per tots, sempre atent i preocupat pels altres, encara que, ho reconec, de vegades eres un poc trasto a casa. I si no, que s'ho diguen als papis. No sé les vegades al dia que tenen que dir Luca, a estudiar, Luca, senta't bé. I la frase estrella a casa, Luca, la pilota. Et dic que te la van a tirar per el balcó qualsevol dia. Però bé, aquest toc de rebel·lia també és part de la teua essència i fa que sigues tan especial. Des de que vas néixer, la falla, la festa i el comboi han format part de tu. Però com no anava a ser així, si com aquell que diu hem nascut pràcticament al casal. Som ja 3 generacions de fallers a casa i s'han encarregat molt bé de transmetre'ns aquest amor per les falles. I si no, que s'ho diguen al iaio. Aquesta nit, de segur que no pot amagar l'emoció i l'orgull de veure't com a president de la falla que hi va fundar fa més de 40 anys. I no podem oblidar-nos del futbol, altra de les teues grans passions. Eixa part argentina que has heretat del papi, que et va col·locar una pilota als peus el primer dia que et vam conèixer. M'encanta veure com el futbol és més que una passió per a tu, com el vius amb tanta intensitat i com t'esforces cada dia per superar-te. No tinc cap dubte que arribaràs tan lluny com vulguis. A casa estem molt orgullosos de tu i volem que sàpigues que sempre recolzarem en tot el que facis, tant nosaltres com la família argentina, que encara que estiguen lluny, saps que t'estimen molt. I parlant de la gent que t'acompanya, no puc deixar de mencionar els teus amics. Són una sort immensa i este any seran el teu gran suport en tot el que facis, perquè saben, com tots nosaltres, que eres molt més que un bon amic. Eres un còmic, que sempre sap traure un somriure i fer més lleuger qualsevol moment. Dir-te que avui és un dia molt especial per a tu i també per a tots els que t'estimem. Estem ací per celebrar que eres el nostre president. Així que gaudeix d'aquesta experiència al màxim. Viu cada moment intensament i no pergues mai aquest somriure. T'estimem moltíssims i estem molt orgullosos de tu. Desitjar també a Inés tota l'alegria d'un dia com avui, ple d'il·lusió i goig, un somni que ja has complit. Gràcies als dos per ser cap de tots els xiquets de la nostra comissió. Gràcies, Inés, per acompanyar a Luca en aquest any i en aquesta festa. Per acomiadar-me, demanaré la presència a l'escenari de 2 persones molt estimades per Inés, que també han volgut participar del comboi de la festa i acompanyar-la. Un fort aplaudiment per a Daniela i Júlia. Hola Inés, estoy muy contenta de acompañarte en este día tan especial para ti, primero como prima y luego como amiga. Qué suerte ser las 2 cosas a la vez. Sé que la falla te encanta desde muy pequeña. Cuando se acercan las fallas siempre me dices, hoy tengo ensayo, mañana me visto y cosas así. Y sé que lo haces todo con muchísima ilusión porque te encanta. Uno de tus sueños era ser fallera mayor infantil y mira por dónde lo has conseguido. Es que tú lo que te propones lo cumples. Tienes las cosas muy claras. Gracias al esfuerzo también de tus padres y de tu familia, que siempre estaremos para apoyarte en todo. No te he dicho nunca lo que pienso de ti, pero te admiro mucho. Por lo creativa que eres, divertida, guapa, alucinante, graciosa. Pero sobre todo me encanta la imaginación que tienes.
siempre lo has demostrado, y siendo fallera ha ido a más. Me encanta recordar momentos que hemos pasado juntas, y cuando tenía que escribirte para este día me vinieron a la cabeza cosas que solo tú y yo hemos vivido, y siempre recordaré. Cuando íbamos al balneario de los Yayos, nos grabábamos investigando sitios nuevos como auténticas exploradoras, y nos llamábamos las hermanas locas. Nos creíamos youtubers de verdad. Cuando mi tenía claro que quería ir al mismo que tú, fueses al colegio que fueses. Y sobre todo, cuando hay celebraciones familiares, siempre pregunto si vas a venir tú. Cuando íbamos a las monjas y yo me esperaba que te despertaras de la siesta para estar contigo. Pasan los años y seguimos siendo las mismas amigas que no dejaban de reírse y divertirse juntas. Y así quiero que sigamos toda la vida. Somos primas hermanas, pero yo siento que somos más hermanas que primas. Disfruta mucho de tu año, sé que lo vas a hacer genial. Para nosotras, sin duda, serás la mejor fallera mayor infantil que esta falla ha tenido jamás. Ahora te dejo con tu prima Dani, que te quiere decir algo también. Te quiero, Inés. Hola Inés, espero que estés disfrutando de este gran día como fallera mayor infantil. Estoy muy agradecida contigo porque cuando estamos juntas me cuidas y juegas conmigo. Me lo explicas todo y eres muy buena. Eres mi prima favorita. No tengo otra, pero si la tuviera, serías tú. Me encanta que juegas conmigo y me ayudas a peinar a mis sirenas y princesas. Y mira por dónde que hoy eres tú la princesa. Eres muy guapa, amable y muy buena persona. Por eso quería estar hoy a tu lado, ya que tú siempre estás al mío. Disfruta mucho, Inés, de ser este año fallera mayor infantil. Lo vas a hacer muy bien. Gracias por cuidarme siempre. Fins així la nostra presentació infantil. Ara farem un descans de 5 minuts i continuem amb la major. Vale.